diners al banc, aposten per nous projectes empresarials. S'anomenen Business Angels. Les noves tecnologies i la biomedicina són dos dels sectors que a Catalunya reben més finançament per part dels Business Angels. Ho sap molt bé l'Oriol Prat, responsable de la investigació d'un nou sistema de suport a la diagnosi de les malalties relacionades amb el moviment ocular. Ja l'utilitzen a l'Hospital Sant Joan de Déu. Específicament en el sector mèdic és més difícil encara que imparteixin perquè els temps de retorn de la inversió són més llargs. Les ajudes públiques, diguem-ne, els préstecs públics no són ajudes, són préstecs que al final s'han de tornar, arriben fins on arriben. I clar, si aleshores haguéssim sigut els emprenedors els que haguéssim hagut de financiar el projecte, tot el projecte, clar, és complicat, no has de pagar nòmines durant un parell d'anys de 2-3 persones, més el desenvolupament material, comprar càmeres, clar, tot això, no hi haguéssim arribat. Aleshores, sense el Business Angel, doncs molt possiblement, això no s'hagués fet realitat. Durant 2 anys, un mateix inversor privat ha assumit el 50% del cost del projecte a canvi del 30% de l'empresa. Ara, el prototip definitiu ja està a punt de ser comercialitzat. La crisi d'un model econòmic basat...